Jota Hernaiz patrocina este informatiu. Benirredrà estudia recórrer la sentència del Trinquet de Ros de Corella. Gandia comptarà amb una banda infantil del Tio de la Porra. Un terç dels alumnes que es poden beneficiar del xec escolar se'l descarreguen el primer dia. Lluny de covardir-se, Benirredrà anuncia que la lluita proseguirà. En referim, com no, a la disputa que mantenen una comunitat veïnal i l'Ajuntament de Benirredrà amb el consistori gandià, a compte del Trinquet de Ros de Corella, que recentment ha rebut una sentència del Tribunal Superior de Justícia de la Comunitat Valenciana a favor del seu emplaçament actual. L'alcaldessa de Benirredrà, Elena Blanco, assegura que acataran la decisió judicial, que no pot ser d'altra forma, però que este dictamen no és definitiu i que, en defensa dels interessos dels seus ciutadans, es plantegen recórrer. Per cert que, per a la màxima autoritat de Benirredrà, els canvis que ha introduït l'Ajuntament de Gandia en el Pla General, després de construir el Trinquet de Ros de Corella, obri la porta a modificacions urbanístiques de tota mena, així com a una indefensió absoluta. Gandia comptarà amb una banda infantil del Tio de la Porra. És una de les novetats de la Fira i Festa d'aquest 2022, la programació de la qual s'ha presentat aquest matí per l'alcalde de la ciutat, José Manuel Prieto, el regidor de Cultura, Nahuel González, i el tècnic de Política Festiva, Juanjo Payá. La Fira del Retrobament després de la pandèmia, com l'ha qualificat l'alcalde, comptarà amb 10 espais que acolliran tot tipus d'activitats. Una fira i festes que, com saben, serà més llarga de l'habitual. Un dels primers actes serà el dissabte 24 de setembre, amb la participació per primera vegada de totes les bandes del Tio de la Porra en el repartiment del programa de festes. També el Tio de la Porra serà protagonista en guany, però per incorporar per primera vegada una banda infantil en l'acte de concentració de les 13 hores, que comptarà amb la participació dels diferents col·legis de Gandia, com anunciava el tècnic de Política Festiva, Juanjo Payá. I la bandeta infantil, que estem ara negociant una miqueta en els col·legis, a veure la forma en què podem portar, però que segurament a partir de la una, en l'acte de retorn de les bandes, incorporarem una nova banda a les d'estudiants i les de la Setmana Santa i la Federació de Falles a l'acte, que serà una banda de xiquets i xiquetes de la ciutat. En aquesta fira i festes s'ha intentat compaginar espectacles més reduïts amb uns altres de gran format i en els quals tinguin cabuda també tant artistes locals com internacionals. Destaca per exemple l'espectacle Perceptions de la companyia francesa Bivouac, que s'encarregarà de l'acte inaugural. L'alcalde José Manuel Prieto ha assenyalat que es tracta de la Fira del Retrobament i una fira per a tots i totes. És una fira de tots i per a tots. I aquest missatge també és important, amb l'al·licient que començarà abans i acabarà més tard de l'habitual, perquè crec que ens mereixem, després d'anys tan durs i en una època tan complicada, retrobar-nos en una fira de plena normalitat que, com sempre, però aprofundint en això, tornarà a ser oberta, participativa, popular, pensada per a nous, per a tots els públics, amb nous espais i amb desenes d'activitats. Cal recordar a més que aquest 3 d'octubre acaba l'any jubilar de Sant Francesc de Borja. Per aquest motiu s'han programat 3 exposicions. Una sobre el realisme barroc a la Casa de Cultura, la matèria de l'art en el Museu de Santa Clara o el Ducat de Gandia en temps de Sant Francesc de Borja al Palau Ducal. A més, el dia 3 es tornarà a celebrar l'acte cívic en el qual s'homenatjarà persones de rellevància de la ciutat. Un altre dels espais que arriben novetats és la Fira d'Atraccions, que serà a la nostra ciutat quasi un mes. S'inaugurarà el 23 de setembre i estarà instal·lada a Gandia fins el dia 16 d'octubre. Els dies de preu reduït seran el 29 de setembre i l'últim dia el 16 d'octubre. A més, es comptarà també amb 2 dies sense soroll, el 6 i el 13 d'octubre. L'edil de Cultura, Nahuel González, acabava la roda de premsa destacant el protagonisme dels grups locals i la cultura valenciana en la programació, com a exemple el concert de Zoo, del qual ja s'ha venut 4.000 entrades. Jo crec que la fira d'enguany és una fira valenciana i una fira local, on la participació de grups de la nostra ciutat, d'artistes de la nostra ciutat és molt important, on les companyies valencianes se van a sentir representades i grups de música. És una fira molt en valencià, on tindrem a clàssics com Batxoqueta Rock o Miquel Chill, ja ho veureu en la programació, i també un dels concerts més importants és el concert d'un grup com el Zoo, que canta en la nostra llengua i que fica en valor en el moment en el que estem, no? Tant la cultura valenciana com la cultura local de la nostra ciutat.
Després de la primera jornada en la que ja estava operatiu el xec escolar cultural, pel qual l'Ajuntament de Gandia lliura a cada alumne de primària i secundària un bo de 30 euros per a gastar en la compra de material en comerços locals adherits, ni més ni menys que un terç del total d'alumnes que es poden beneficiar d'esta iniciativa ja ha generat este xec. Així doncs, en total han estat en el dia d'ahir 3.276 xecs els que s'han descarregat mitjançant la web municipal o bé de forma presencial en les oficines de l'Ajuntament de Gandia. I recordem que en el còmput global són 9.200 escolars que podran comptar amb este bo. Unes xifres extraordinàries que s'uneixen també als més matiners a l'hora de fer ús d'estos bons acudint a comprar el material, ja que han estat 224 els xecs que ja s'han utilitzat durant el dia d'ahir per adquirir productes escolars, com ha indicat José Manuel Prieto, alcalde de Gandia. Crec que s'ha demostrat que la iniciativa el que pretenia era fer les coses més fàcils als ciutadans i ciutadanes, i prova d'això és el número de xecs. Hi ha més de 3.200, amb més de 200 gastats en actes de compra en els comerços locals. És important que fèrem les coses fàcils, que simplificarem, que eliminarem la burocràcia, i està demostrat que quan les coses es fan fàcils, ixen bé. Esperarem a fer un balanç al final del xec escolar, no solament d'estos dies d'entrada de curs, també de la vigència, que és fins al mes de gener de l'any que ve, però crec que podem estar satisfets d'una mesura que espera a tots i que a més ja és un dret que va destinat a cada xiquet o xiqueta, no hi ha que sol·licitar-ho, el que també ha simplificat, ha fet més senzilles les coses, que era del que se tractava. Respecte al nombre de comerços locals que s'han sumat a esta proposta, dels 23 inicials s'ha passat ara a 25 establiments on es podran gastar este tipus de bons. Recordem que estos xecs es poden canviar durant els propers mesos, fins al 31 de gener de 2023. Per a comptar amb este xec escolar cultural, tan sols és necessari accedir a la web municipal gandia.org. Encara parlant-lo sobre este assumpte, s'obre una derivada política. El Partit Popular de Gandia ha denunciat que l'alcalde de la ciutat, José Manuel Prieto, està, diuen, mercadejant amb la iniciativa del bo escolar. Una vegada s'ha sabut, segons el PP, que a nombrosos pares se s'està enviant whatsapps de l'alcalde. El Palau Ducal ja té les seues primeres xifres en quant a visites realitzades i participació en activitats. Més de 35.000 persones s'han passat pel Palau en el que portem d'any i en els dos mesos de juliol i agost han sigut més de 10.000. I a aquesta xifra de més de 10.000 persones faltaria sumar les visites realitzades en juny i estaria també pendent comptabilitzar les de setembre, que segons la directora del Palau Ducal, Balbina Sendra, està sent un bon mes i deixarà una xifra important. I en el que portem d'any han estat més de 35.000 persones que han entrat en el que fora la casa de Sant Francesc de Borja. Són xifres semblants a l'època de prepandèmia, per la qual cosa es pot assegurar que ha tornat la completa normalitat. Una de les activitats que ofereix el Palau Ducal és una mena de gimcana per a buscar les claus de l'edifici. Són visites familiars que realitzen des de fa un any i tenen molt bona acceptació. Els més menuts arriben a sentir-se verdaders investigadors recorreguent diversos espais del Palau buscant les claus que obrin l'edifici. En finalitzar la recerca reben una xapa d'investigador i un regal. Ni més ni menys que el president de la Generalitat, Ximo Puig, es passava fa uns dies per Gandia per a comprar rosquilletes i també carn i embotit. Una forma molt diferent la del socialista de deixar-se veure per una plaça en la que els socialistes esperen recaptar molts vots en els comicis autonòmics i una forma també molt diferent i distesa d'acostar-se als seus possibles votants. Puig acudia a dos comerços locals per a realitzar esta compra, acompanyat ni més ni menys que per l'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto, que va exercir d'anfitrió durant la seva estada a la ciutat. El Primbeni, Units pel Bàsquet Gandia, ha disputat este cap de setmana el primer partit de Lliga Valenciana i també el primer dels partits de la pretemporada, front, en este cas, a un equip que acaba d'ascendre esta temporada, com és el Club Bàsquet Jorge Juan de Novelda. El partit començava amb una intensitat molt alta per part del conjunt dirigit per Alejandro Mesa, amb un parcial de 16-34 al finalitzar el primer quart. Ja en el segon període va seguir la mateixa tònica del partit,
però amb menys assert de cara a la cistella per part dels dos equips, ja que el nivell defensiu va augmentar molt. Després del descans, l'equip gandia eixia amb poca confiança i amb molts errors comesos en un partit habitual de pretemporada. Primer partit que disputen els 11 jugadors d'Alejandro Mesa en esta pretemporada i també en la Lliga Valenciana. Finalment, victòria aplastant per al conjunt gandia, per al Primbeni Units pel Bàsquet Gandia, per 43-96. En anotació destacava, per una banda, Alejandro Terrades i Javi Soler, amb 14 punts cadascun, però el màxim anotador va ser Liam McGirk, amb 15 punts, en un partit on la anotació estava prou repartida. Jovi Merencia anotava 5 punts, Joan Hernández 8, Alejandro Requena 10 punts, Borja Soriano 5, Alejandro Vera 10 punts més, Rafa Llopis 8 punts i Unai Zamora 7. Jugava però no anotava ni un sol punt Marc Rodilla, el jove base que arribava últim fitxatge d'esta temporada. Ara per davant queden dos partits més de competició lliguera. Este mateix dissabte disputaran front al Nou Bàsquet Paterna un nou partit a les 7:30 en el pavelló municipal del Poliesportiu de Gandia, i la tercera jornada serà una visita al Club Bàsquet Alginet el dia 17 de setembre també a les 7:30. De passar esta primera fase de grups, la eliminatòria seria el 21 de setembre i la gran final es disputaria el 25 de setembre per saber si el Primbeni Units pel Bàsquet Gandia revalida el títol de la Lliga Valenciana. J. Arnaiz ha patrocinat este informatiu.